El dia 17 de maig és el Dia Internacional contra l'homofòbia, transfòbia i bifòbia. Tots els dies dono la cara contra la LGTBI-fòbia. A TMB no hi ha cap lloc per a la intolerància. No hi ha cap lloc per a l'odi. Diguem no a la LGTBI-fòbia. Basta ja de LGTBI-fòbia. Des de TMB Innova diem prou violència. Stop LGTBI-fòbia. Tothom mereix respecte. Al metro i al bus, prohibit l'homofòbia. Al bus, stop LGTBI-fòbia. Prou violència. Sumem civisme. Dir no és cosa de tothom. Des del punt TMB Universitat, nosaltres diem prou. Tothom mereix respecte. Sumem civisme. Aturem la LGTBI-fòbia. Jo digo no a la LGTBI-fòbia. Diem prou a la violència. Al bus, al metro, a TMB, stop LGTBI-fòbia.